Anem a fer una cosa, val? Mentre ells acaben en esta part tècnica, anem a fer una cosa. M'agradaria que anem a veure si reconeixeu els personatges de la bola de drac, perquè vull seguidores, ara veurem, val? M'agradaria que anem a tancar els ulls, ara no, quan jo us diga, val? Tancarem els ulls i escoltarem algunes veus. I hem de dir-me de quines veus estem parlant, val? Així que, per favor, m'agradaria que tot el món tancara els ulls, tot el món, agachar la cabecita tot abajo. Ahí, tanqueu els ulls tots, val? I ara molt en silenci, tanqueu els ulls perquè algú vol dir-vos alguna cosa, Hola! Heu vist el Geni Tortuga o la Bulma? Ui, és que no els veig. És igual. Escolta, a sota de la molt, és que m'estic avorrint. I a més, m'estic pixant. Ui, vale, ja, molt bé. Aplaudiment amb els molt bé. Això es diu la improvisació dels actors. Per algú, de què estem parlant? Algú sap de qui estem parlant? Qui ha parlat? Goku. Goku de menut. Qui? Kakaroto. Kakaroto? Sí. Cachalot. Carxalot. El valencià del Cachalot. Molt bé, molt bé. Veus? Tu ho saps. I quin és el teu personatge favorit? Goku. Pues ja, ja s'ha acabat el rotllo. Ja la sé. Vale. Però, ¿ya tenéis ya? Pues abrir los ojos. Pues nada, vamos a ver si esto empieza a marchar. Bienvenidos, Y ahora sí, comencé con Muy Rey. Bé, 2 de març de 1991. Comença a voler drac a Canal 9. El Goku és negre, Si vols descobrir la bola de drac, has de ser intègrit i amb nosaltres viatjar. Hauràs d'explicar la bola de drac, és un gran misteri que pot revelar cap al món mentís, un país encantat. Aniré sense parar, sense acabar. En moltes coses noves ens podrem transformar, però el teu espai amb un núvol sideral. L'aventura comença, anem a buscar, anem. El màgic que buscant és tot tros l'univers, intentarem trobar les que et volen comprar. I al final segur, les coses del drac seran nostres. Intentemos entregar por unidad común, no hi ha perill. Sempre avall el molt valor, no m'encontres, no necessitaria un millor. Si vols descobrir la bola de drac, has de ser intègrit i amb nosaltres viatjar. Mejor de trobar la bola de drac, serà pena nosaltres que allaguem la mà. Cap al món mentís, un país encantat. Anirem sense parar, sense acabar.